Molt bon dia a tothom, senyora vicepresidenta del Parlament, senyor diputat del Parlament, senyores i senyors regidors i regidores, ciutadanes i ciutadans d'Igualada. Avui es constitueix un nou Ajuntament d'Igualada, és el 12è Ajuntament des de la recuperació de la democràcia i amb l'estrena del 12è mandat municipal, tots els 21 regidors i regidores que avui prenem possessió, agafem el relleu d'aquells altres ciutadans i ciutadanes d'Igualada que durant aquests 44 anys de democràcia han tingut la responsabilitat de representar la ciutat en aquest saló de sessions. Els regidors i regidores d'Igualada Som-hi, representant el Partit dels Socialistes de Catalunya i el Grup Ciutadà Igualada Oberta, som aquí perquè hem obtingut la confiança de la ciutadania. Som aquí perquè volem i perquè som conseqüents amb allò que sentim, creiem i pensem. Treballar per Igualada. I ho fem des d'una honesta vocació de servei públic. Fent o adaptant una màxima més coneguda, no et preguntis què pot fer la teva ciutat per tu, sinó que pregunta't què pots fer tu per la teva ciutat. Durant el mandat segurament tindrem diferències amb els altres grups, però demano no oblidar que aquest és el punt de partida comú que vull creure que tenim tots i totes i que cal que recordem ben sovint. Som la segona força de l'Ajuntament i ens correspon avui a nosaltres presentar un programa alternatiu de govern. No ho diem nosaltres, ho diu la ciutadania, sí, som l'alternativa. Un programa de progrés per Igualada al qual hem demanat la confiança d'aquest ple. I hem demanat la confiança d'aquest ple perquè estem convençuts que aquest és el programa que reuneix la majoria d'aquest ple, el programa que suma 11. La ciutadania d'Igualada ens ha fet un encàrrec a tots els que estem aquí, ens ha fet un mandat, representeu-nos i deixeu la ciutat millor del que us l'heu trobat. Feu una ciutat sense desequilibris, una ciutat que afronti els reptes que té pendents, que faci els deures que no ha fet els darrers anys, una ciutat que miri endavant, que avanci i que guanyi el futur. El mandat que avui comença és un mandat que ens portarà al 2027, però a Igualada Som-hi oferim un programa per portar Igualada molt més enllà d'aquesta data, per projectar-la al futur amb ambició, amb il·lusió i amb ganes. Les idees són la primera part imprescindible de qualsevol transformació, de qualsevol avenç, de qualsevol progrés. I nosaltres tenim les idees per transformar, per fer avançar i per fer progressar Igualada. Un programa de progrés vol dir una Igualada equilibrada, amb igualtat. Una Igualada que miri Avinguda de Barcelona en amunt, però que també miri Avinguda de Barcelona en avall, cosa que malauradament no ha passat durant els darrers 12 anys. Una Igualada que pensi què ha de passar a la Soledat i a la Rambla Nova perquè siguin carrers plens de vida, que tingui un projecte ambiciós per donar una nova vida a la zona de la Masuca, que resolgui la connexió peu nord-sud entre els barris, que planifiqui com esponjar i crear espais per la gent al barri de la Indústria, o com recuperar l'activitat al barri de Sant Agustí, com renovar el passeig Verdaguer, que no accepti que encara hi hagin carrers de terra i sense clavegueram al Molinou, que busqui com finalitzar el Parc de Vallllaura o com crear un nou parc verd a la plaça Montserrat. L'Avinguda de Barcelona no pot ser un tall a la ciutat. No pot ser que l'acció de govern es concentri d'aquest tall en amunt en una part tan petita de la nostra ciutat. Oferim un programa per governar la ciutat sencera i per transformar també, clar que sí, el barri del Rec. El Rec ha de deixar de ser el pati del darrere d'Igualada per passar a ser la nova façana de la nostra ciutat. L'obertura al mar que va fer la Barcelona Olímpica és per nosaltres l'obertura al sud. El Rec és la gran oportunitat per donar un millor batec a la ciutat. És una oportunitat que cap ciutat de la nostra mida té i que nosaltres volem aprofitar. I ara no s'està aprofitant. La volem aprofitar i som majoria en aquest ple els que ho volem fer. És evident que per fer tot això cal actualitzar el Pla d'Ordenació Urbanística. Repeteixo, som majoria també en aquest ple els que defensem que la ciutat passi de la inèrcia a l'impuls, actualitzant l'eina més potent que té un govern per preparar la ciutat pel futur i que doni resposta també als grans buits que té Igualada, Correus, Calcarner, l'Hotel Ciutat d'Igualada o Carlomagno, per citar-ne només 4. Som la segona força, som l'alternativa i el nostre programa de progrés inclou la planificació. I és que planificar és un verb que volem conjugar molt més si tenim la confiança o si haguéssim obtingut la confiança d'aquest ple. Planificar vol dir tenir un projecte per la ciutat, un horitzó que miri molt més enllà dels mandats i que pensi en els que som avui i sobretot també en els que vindran. En un ajuntament, planificar és sinònim de parlar d'habitatge. Amb 1.600 pisos buits i tancats, els preus del lloguer disparats i la dada de 0 pisos públics, que vol dir cap, que s'han fet els darrers 12 anys, proposem una política d'habitatge que millori la vida de la gent, que millori la vida de tants joves, famílies i gent gran que ara tenen dificultats per trobar una vivenda digna.
En un ajuntament, planificar també vol dir prioritzar la creació de llocs de treball. Amb 2.124 persones sense feina, 16.000 persones que marxen cada dia d'Igualada i l'Anoia per treballar fora, el nostre programa de progrés proposa treballar per crear ocupació en 4 àmbits de creixement i en els quals la ciutat pot ser referent: la indústria, la rehabilitació d'habitatge, l'economia verda i l'atenció a les persones. Són 4 sectors en els quals Igualada pot ser competitiva i són sectors amb bones perspectives de futur pels quals cal apostar. I ho diem també analitzant el perfil de persones que tenim sense feina. Són 4 sectors en els quals les persones que puguin obtenir un lloc de treball hi poden encaixar fàcilment perquè són sectors que necessiten una formació ràpida. En un ajuntament, planificar és sinònim de parlar d'equipaments. Volem que l'Escorxador sigui el gran centre de creació i consum cultural d'Igualada. Nosaltres n'hi diem Fàbrica de les Arts, però el nom no fa la cosa, el fa la política cultural que incloem dins del nostre programa de progrés. La política cultural amb les entitats i amb una cultura que deixi pòsit, que no sigui només omplir una agenda d'actes. El projecte de l'Escorxador també té majoria en aquest ple. Equipaments també vol dir una nova ubicació per l'Escola Bressol al Rusc, donar resposta a les necessitats d'una nova pista d'hoquei, una nova piscina i més sales esportives que demanen els clubs d'Igualada. Equipaments també vol dir un hospital que funcioni i un CAP que recuperi la pediatria, perquè en aquests moments la meitat de la població d'Igualada no té el pediatre al seu centre d'atenció primària. Equipaments també vol dir pensar en la gent gran o en la posada al dia finalment definitiva del mercat de la Masuca després de 10 anys de retard. Per això ho portem al nostre programa de progrés que avui presentem en aquesta investidura. En un ajuntament, planificar també vol dir fer front a l'emergència climàtica amb les eines que tenim a nivell municipal, que en són unes quantes. Una Igualada que faci el pas cap a una Igualada més verda. I això vol dir no limitar-se a fer només un gran parc. Vol dir facilitar que tots els veïns i veïnes tinguin un espai verd a tocar de casa, que hi hagi verd a tots els barris d'Igualada, que siguin refugis climàtics i que siguin espais per la gent. Davant l'emergència climàtica també es fa evident que cal preparar la ciutat per una mobilitat alternativa, per facilitar-la a tothom qui la vulgui practicar, no per anar en contra de res, sinó per anar a favor. Vol dir fer canvis d'aquells que quan es fan ja sembla que hi hagin sigut sempre. I si no, preguntem-nos o preguntem a la sala quant de temps diria la gent de la sala que la Rambla és de vianants. Segur que molts dirien que és des de fa molts anys. No, fa només 2 anys que la Rambla és de vianants. Canvis d'aquests que fan evolucionar la ciutat i que sembla que ja hi hagin sigut sempre. En una enquesta feta per l'Ajuntament, diu que un 45% dels joves d'Igualada no veuen un futur a Igualada, que hauran de marxar de la ciutat. Això ho diuen els joves en una enquesta feta pel mateix Ajuntament. Des del nostre grup, aquesta dada ens preocupa i ens ocupa. El futur d'Igualada depèn dels joves, depèn que els joves vegin que aquesta és una ciutat amb oportunitats per a ells. Perquè si els joves d'Igualada no veuen un futur a Igualada, Igualada no tindrà futur. I no és una opinió, és un fet, és una qüestió matemàtica. Si els joves d'Igualada no tenen futur a Igualada, Igualada no té futur. I això vol dir feina, vol dir vivenda, vol dir oci i vol dir estudis. I aquí l'ampliació del Milà i Fontanals és una autèntica urgència. Volem que les properes generacions s'estimin Igualada i vegin oportunitats tant com ens l'estimem nosaltres o tant com les oportunitats que hi hem tingut nosaltres. En un ajuntament planificat també vol dir una ciutat neta, cívica i sobretot segura, una ciutat amb ordre, perquè la seguretat de l'espai públic és sinònim de treballar per la igualtat i la llibertat. Si no garantim que l'espai públic sigui segur, que és l'espai de totes i tots, estem retallant la llibertat a sentir-nos iguals i sentir-nos que en podem fer ús a qualsevol moment del dia sense por. El nostre programa de progrés inclou tot això, Igualada endins, però també mira Igualada en fora. La Conca d'Òdena és un camí d'oportunitats per recórrer? Sí. Volem que Igualada tingui un lloc a la taula de decisions de l'entorn metropolità? Sí. Lluitarem pel tren gran en Barcelona? Sí. Igualada som-hi, el Partit dels Socialistes de Catalunya i el Grup Ciutadà Igualada Oberta som la segona força i tenim aquest programa de progrés per la ciutat. I creiem en la política com a instrument per millorar la vida de la gent. Perquè quan parlem d'Igualada, nosaltres estem parlant de 42.000 persones amb noms i cognoms, amb somnis, amb esperances i moltes vegades també amb problemes. Igualada som-hi, som l'alternativa de govern, el Partit dels Socialistes de Catalunya i el Grup Ciutadà Igualada Oberta som opció de govern, Igualada som-hi, volem governar. Les eleccions del 28 de maig fan possible aquest canvi, però aquest canvi no ha estat possible. Els vetos previs, ja ho diem ara, no són bons companys de viatge.
I al final aquells qui tenien més ganes de canvi són aquells qui, amb el seu veto, avui no han fet possible el canvi. Perquè els canvis es fan governant i si es vol, es pot governar. Així que sabem on som. Liderem l'oposició. Farem una oposició crítica i contundent, però no una oposició rondinaire. I farem una oposició en la qual oferirem la mà per arribar a acords amb les altres formacions del ple, però no donarem cap xec en blanc. I ho farem també pensant en el 43% de les ciutadanes i ciutadans d'Igualada que no van participar a les eleccions de fa 3 diumenges. Crec que tots i totes hi hem de reflexionar. Avui s'ha investit l'alcalde del proper mandat i vull acabar amb un reconeixement i agraïment a tots els que han servit la ciutat des d'aquesta posició de màxima responsabilitat. Un agraïment, doncs, als alcaldes Manuel Miseracs, Ramon Tomàs, Josep Maria Susana, Jordi Aimamí i Marc Castells, i també a les desenes de regidors i regidores que han servit la ciutat. El nostre espai polític té una llarga tradició en aquest Ajuntament i som des del primer dia. Això és una garantia d'experiència, és una garantia de pòsit d'idees, és una garantia de treball en equip i és una garantia del més important, de tenir una visió de ciutat. Sabem què vol dir estar a l'oposició i sabem què vol dir estar al govern. Sabem que és d'igual d'important que una ciutat tingui un bon govern com que tingui una bona oposició. Entenem la política municipal com un compromís més dels tants altres que es poden tenir per la ciutat. En l'àmbit social, empresarial, comercial, esportiu, cultural, hi trobem centenars d'igualadins i igualadines que també han agafat un compromís per la ciutat tan necessari i vàlid com el polític. També el nostre reconeixement per tots ells i elles. Gràcies a l'equip que tinc la sort d'encapçalar i amb el qual liderarem l'oposició de l'Ajuntament d'Igualada aquest proper mandat. Gràcies, regidors i regidores, Montse Muntanya, Quim Roca, Irene Gil, Anselm Pasquina, i gràcies també a totes les persones que formen part del nostre projecte polític i que sempre aporten en positiu. En positiu és com fem la política i així és com la farem, perquè en positiu és com les persones progressistes afrontem sempre la vida i la política. Les persones progressistes mirem el futur amb un somriure. Les persones progressistes mirem el futur amb un horitzó d'esperança. Les persones progressistes mirem el futur amb el somni de fer realitat tot el que proposem perquè això vol dir millorar la vida de la gent. I perquè sabem que el futur sempre, sempre, sempre dona la raó al progrés. Moltes gràcies per la seva atenció, senyores i senyors regidors, ciutadanes i ciutadans d'Igualada.